ganes de menjar algú i no tinc res per menjar. Doncs què tal si ens mengem a la princesa? I llavors van fer el tracte. L'empresonarem i després la menjarem. Vale? M'agrada aquest tracte que has fet. Vinga, jo amagaré aquí, a dalt. Soc un corb i molt intel·ligent. Més intel·ligent que tots. I jo m'amagaré aquí. Ai, que vindrà la princesa. I la princesa? Uy, mira qué bonita el jardín. Què fa això tan gran aquí? I ara n'hi va. Lala, ens menjarem. No mengeu, porfa. Ui, què? No t'ho culpa. Para! Sí. M'estan perseguint. Qui t'està perseguint? Aquells dos. És una bruixa i no sé què és allò. Què farem, pare? Pues que cridis al cavaller. Cavaller! Sí, princesa? És que mira, aquell ens volen matar, va. Ja! Oh! Ja! Oh! Bien! Ui, em xafes la cara, para! Va, anem a fer una sopa. Ai, no, primer ens hem de casar. Anem a casar-nos. Adéu, pare. Dona'm un petó, va. Que ve un drac. Mira que volia menjar algú i m'he trobat els dos. Llavors ho van fer així. El drac volia menjar a la reina que s'havia nombrat la reina, que abans era la princesa, però ara és la reina. Ja! Ara t'has mort, dragó. No m'he mort, m'he fet el mort. Bruixa, vull dir, fada, sí? Converteix això, aquest noi, a algú. És que, aquest noi, aquest drac, doncs clar, que et converteixis en un esquirol. Soc horrorós. Bien, bruixa. I ara així s'acaba la història. Sí, i van fer feliços i van menjar molts anesos, però a mi no em van donar perquè jo no vaig demanar. Ai.